Avui hem fet un taller de la memòria per veure si recuperem la història dels Manxons. Els Manxons era un barri de Callús, de fet és el barri originari de Callús, a part de l'església, però allà on hi havia la gent primera de Callús eren els Manxons. Llavors estem intentant de recuperar la memòria de la gent que hi va viure, la gent que en tenia records, sobretot perquè volem recuperar unes tines que hi ha i al voltant d'aquestes tines fer un centre d'interpretació del poble de Callús, de la història del poble de Callús i del camí de la sal. Com sempre diem, pensem que qui perd els orígens doncs perd la seva identitat. I ja que els Manxons no hi són, doncs com a mínim haver fet aquesta trobada amb gent que hi va viure, que va estar relacionada, que han portat fotografies, que tenim aquí una maqueta, doncs pensem que és una cosa que està molt bé de fer per no perdre aquest record que tenim dels Manxons. I el que sí que és important és que amb tota aquesta informació farem una revista, un monogràfic sobre els Manxons, que bustiarem a totes les cases del poble. El procés de recuperació dels Manxons no s'acaba aquí ni molt menys i fem una crida a tots els veïns del municipi que tinguin fotografies, documents, imatges, records, el que sigui, procés amb els Manxons, doncs s'agrairà molt que el puguin aportar a l'Ajuntament perquè formi part d'aquest projecte. Veig ara que has sentit que està més bé que aquí. Està més bé. És que quan hi aniríem estava bé. Ara hem començat amb aquest dels Manxons, però tenim previst l'any que ve fer-ne un altre d'un altre tema, que pot ser que siguin les fàbriques de Riu, perquè pensem això, no? Aquest patrimoni que tenim s'ha doncs de conservar. I ho farem d'aquesta manera, amb recull de fotografies, amb entrevistes amb gent que hi van viure o hi van treballar, amb edició d'alguna revista...